L'encefalitis és una emoció que tenim tots els éssers vius, incloent els humans. Aleshores, aquest és un sistema normal, un sistema de resposta quan hi ha alguna situació perillosa. L'ansietat, quan és un trastorn d'ansietat, no ens deixa fer aquelles coses que ens agrada fer. I un altre criteri és el de persistència en el temps. Els trastorns d'ansietat poden arribar a afectar fins a una de cada tres persones al llarg de la vida. És el grup de trastorn mental més freqüents. Quan parlem de trastorn d'ansietat, fem servir unes classificacions i dins aquests trastorns que avui en dia se consideren trastorn d'ansietat, hi ha trastorns com el que són les fòbies específiques, un trastorn que se li diu trastorn de pànic, agorafòbia, un altre trastorn és el que diu trastorn d'ansietat social o fòbia social, i un altre trastorn que se considera un trastorn d'ansietat és el que es diu trastorn d'ansietat generalitzada. No hi ha una causa, trastorn d'ansietat. Al final el que sabem és que hi ha una sèrie de factors, que en podem dir factors de risc, que fan que la persona tingui més números per tenir un trastorn d'ansietat, i això inclou tant factors genètics com factors ambientals. La gent quan pensa en símptomes d'ansietat, sobretot pensa en símptomes físics. L'ansietat, és a dir, que el cor et vagi ràpid, que tinguis una sensació d'ofec, que tinguis molta sudoració. A part d'aquests símptomes més físics, que són molt típics d'alguns trastorns d'ansietat, també és molt habitual que hi hagi uns símptomes més mentals. Mentals vol dir pensaments terribles, que alguna cosa molt dolenta passarà, o que el teu cervell estigui molt accelerat. I després hi ha un altre tipus de símptomes, que són els símptomes, a més, el que nosaltres diem de vegades conductuals, és a dir, allò que fem quan una situació ens causa ansietat, que moltes vegades és, per exemple, evitar una situació, deixar d'anar a un lloc o deixar d'estar amb una persona perquè tenim ansietat. Davant d'una persona que té un trastorn d'ansietat, bàsicament hi ha dos tipus de tractaments, dos grans grups de tractaments. Un són els tractaments psicològics i un altre els tractaments farmacològics. Els tractaments psicològics poden ser de diferent tipus, però quan parlem de trastorn d'ansietat, un tipus de tractament psicològic que és especialment efectiu és el que es diu teràpia cognitivo-conductual. I en aquest tipus de teràpia el que es fa és ensenyar a la persona a afrontar la seva ansietat d'una manera diferent o aprendre a canviar de manera com processa la informació quan té ansietat, per simplificar-ho. I després els tractaments farmacològics bàsicament són una sèrie de fàrmacs que solen ser útils, saben ajudar a les persones que tenen problemes d'ansietat. L'entorn és important que estigui disposat a ajudar a la persona que té un trastorn d'ansietat. De vegades les persones amb trastorn d'ansietat es queixen de que no es senten compreses pel seu entorn, però primer és identificar que estem davant d'un trastorn d'ansietat i segon intentar ajudar a la persona doncs, a seguir el tractament, sigui farmacològic o psicològic, que aquella persona necessiti. El concepte de curar-se és una mica complex quan parlem en general de trastorn mental, incloent trastorn d'ansietat, però sí que és cert, i el missatge pot ser optimista, que la majoria de persones amb un trastorn d'ansietat que reben un tractament adequat poden millorar molt fins al punt de que aquest trastorn no limiti les seves vides.